Hola, sóc Esther Pérez Puig i vaig a llegir el Salm 129. Càntic gradual. Molt m'han afligit des de la meua joventut, que ho diga ara Israel. Molt m'han afligit des de la meua joventut, però mai no han prevalgut contra mi. Els llauradors han llaurat sobre la meua esquena, han allargat els seus cavallons. Ja ves just, ell ha tallat pel mig les cordes dels malvats. Que siguen avergonyits i es facen enrere tots els que odien a Sió. Que siguen com l'herba de les teulades, que s'asseca abans de créixer. Que no ha omplert la mà del segador ni el sí del que lliga les garbes. I ningú dels qui passen tampoc no dirà: que la benedicció de Javé siga sobre vosaltres. Us beneïm en nom de Javé.